Vinga, molt bé. Està quadrat de dalt a 600, Vinga, entren dosos. Avant. Baixa, Paula! Paula, avall, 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 avall! Dansa, dansa, avall, avall, avall! Va, folre, vinga, parem-ho aquí, parem la barca aquesta, va. Sí que li posem pes, va, entren quins. Va, anem parant, anem parant. Bé? Nois! Avall, avall! Suau, suau! Matem, no ens el passem, no ens el passem, va! Que li posem pes! Vinga, foix! No es mou tant com abans. Vinga, va, som-hi! Una pedra, això, una pedra, va! Vinga, setenes! Erna i Fèlix, busqueu-vos, Vinga, dosos! Aneu-ne! Va, que es posa a lloc, que es posa a lloc! Entren setenes, va! Vinga, que entraran dosos, Marta! Vinga! Entren dosos! Avall! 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 Avall, Elna! Va, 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 va! Suau, suau! Va, gas, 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 gas! Vinga! Joan Albert, amunt! Vinga, tot molt suau, S'aixequen dosos. Ara, Gina, Laura, vosaltres, marquem mida. Tot bé, aquí, marcat. Sofi, amunt. Ara, José Lu, tu fort. Vinga, arrenca, acotxador. Clava peu. Tira el peu. Acotxador col·locat. I ara ens clavem, Aixa forta, arrenca Sofi, molt suau tot, fort, fort, bo, bo, aleta i sortida, ens fem molt fort tothom, surt acotxador, l'última, som-hi, bo, quarts, quins, vosaltres, surten dosos, bo! El nostre, aquí tot.
Vinga, canten els quarts. Rufi! Ara canten els sisens al darrere. Vinga, bé. Vinga, mantenim-los. Va. Vinga, canten els sisens del 3. Vinga, Forro, controlat. Canten els sisens del 2, ja, va. Vinga, bé. Vinga, mantenim-lo al darrere igual, també. Vinga, que entraran els dosos. Vinga, va. Vinga, que està bé. Vinga, entra dels dosos del 3. Entra dels dosos del 2. Va, contenim tot d'arga, Vinga, pilada el Manel, que no surti més. Vinga, l'aixecador del 3. Vinga, cap canvi ara, Cap canvi. Arrenca l'enxalanya. Llets. Vinga, la primera. Vinga, a la sortida. A tope. Vinga, fiances. Vinga, la sortida l'aixecador. Va. Vinga, surten els dosos. Vinga, Forro, a tope. A Forro. Vinga, surten els dosos al 3. Vinga, va. Va, Forro, a tope. Va, les sisens al 2. Vinga, no ha dormit. Surten les sisens al 3.